que els pot ser útil, que té les seves dificultats, per suposat que sí. És responsabilitat del món docent conèixer-los per veure, ei, al tanto amb això que pot ser perillós o pot ser beneficiós, també. La intel·ligència artificial no és d'ara, vull dir que ja fa temps que convivim amb ella, ara s'ha posat de moda ChatGPT, perquè ha sigut la primera que hi hem tingut accés molt massivament i ha sigut una eina que realment sorprèn. Però vull dir que les llistes de recomanacions i els algoritmes que et proposen coses a partir dels teus usos són també intel·ligència artificial, entre cometes, i ja fa temps que estan en les aplicacions. Vull dir, les llistes de suggeriments de Spotify ja és intel·ligència artificial. Et permet fer-te preguntes i autoavaluar-te en relació a un tema en qüestió. És a dir, tu li pots plantejar, ei, fes-me preguntes sobre un tema específic i te'ls formularà. Que seran molt generalistes? Probablement sí, no tan específics com ells voldrien, però, com qualsevol eina tecnològica, l'has d'aprendre a utilitzar i l'has d'anar mesurant perquè faci el que realment vols tu i no faci el que ella voldrà. Centrar en temes ètics en quant a les dades, que això és un tema molt important i que s'ha de tractar. Clar, si un alumne és molt fàcil que entri i que pregunti a ChatGPT i que senzillament copi i enganxi. De fet, abans ho podíem fer del Racón del Vago, o de la Viquipèdia, o de digui-li on te vulguis, no? Perquè context hi ha hagut. Clar, si aquest document escrit té una rèplica idèntica en un altre lloc, és fàcil d'identificar. Quan aquell text és des de zero creat, no? I tu no tens referències abans, és difícil poder acreditar que realment és l'autoria. No? Llavors, en aquest sentit, és on jo crec que hi ha més problemes. En principi, ChatGPT no et pots registrar si tens menys de 18 anys, no pots fer-ho servir. D'acord? Des de l'escola mai hem recomanat feu-ho servir. De la mateixa manera que tampoc recomanes que es posin a TikTok. Si posen, sí, ho puc evitar-ho jo. No. Llavors, què faig? Tanco els ulls i faig veure que no existeix? No, senzillament, jo crec que la meva part de responsabilitat és, ei, haig de descobrir què carai és això i poder-los acompanyar en aquest procés perquè no els hi prenguin el pèl.